Cadascuna de les paperetes introduïdes en aquesta urna és un suport perquè se celebri la consulta del 9 de novembre. El gest forma part del Triple Sí, una campanya itinerant que Convergència ha posat en marxa per reclamar el dret dels catalans a votar sobre el seu futur. És el primer de tres sís, Convergència doncs, ja ho ha manifestat. Estem a favor del Triple Sí, sí volem votar, sí volem un estat per Catalunya i sí volem que aquest estat sigui independent. La campanya fa escala a dues poblacions cada dia durant 7 setmanes, on a més de recollir suports, també enregistra testimonis de partidaris de la consulta. Convergència considera que aquestes accions són necessàries pel no reiterat de l'Estat. Davant de la negativa de l'Estat espanyol, doncs hem de fer aquesta primera fase, que és de conscienciar la gent que sí volem votar, que és una petició majoritària del poble de Catalunya i que hi tenim tot el dret. Les nacions tenen el dret a decidir el seu futur, per tant nosaltres no som menys, volem ser igual que la resta de nacions i d'estats lliures del món. Mollet del Vallès o Sant Celoni han estat altres escenaris d'aquesta campanya.